Una trentena de persones van assistir a la primera sessió de la quarta temporada de Cardances. La plaça Sant Corneli va ser l'encarregada d'acollir aquesta primera sessió de balls tradicionals d'arreu del món. Cardances, que ja fa 4 anys que està en funcionament, va començar aquesta nova temporada amb el grup Umbilicals, vinguts des de Manresa, i que van ser els encarregats de posar la música perquè tothom pogués ballar. Vingut grups de tota mena. Intentem que vinguin grups que no siguin de molt de caché, perquè cardances és una activitat gratuïta. La gent ve aquí, balla, s'ho passa bé, demanem la col·laboració voluntària, però si no, la gent no pot aportar o no vol aportar, doncs no aporta. Llavors hem tingut grups de primera fila com la Portàtil FM, com el Pont d'Arcalís, subvencionat per l'Ajuntament aquest, i altres com aquests xicots que venen de Manresa, que són umbilicals, que no són molt coneguts. L'entitat, sense ànim de lucre, pretén apropar aquestes danses als veïns de la vila i també als de la rodalia, ja que entre els balladors també es podia trobar gent d'altres poblacions, com Mataró o Torelló. Un públic que ha anat variant al llarg dels anys i que des de l'organització asseguren que va disminuint any rere any. Ha estat una evolució, sí, sí, però una evolució decreixent. El primer any vam tenir molta gent, fèiem una mitjana de 70 persones per ballada, i l'any passat ens quedàvem 50. Les causes no les sabem. L'any passat vam ser molt irregulars. Ballàvem divendres, però potser també ballàvem dissabte o ballàvem diumenge, perquè ens van anar demanant diferents entitats a col·laborar. I no vam seguir un ritme gaire adequat. A més, a Cardedeu és un poble que hi ha molta activitat cultural, i de vegades coincideixen 3 o 4 activitats d'aquestes i ens falla una mica. El primer divendres de cada mes, des d'octubre fins a juny, tindrà lloc una ballada de danses tradicionals a Sant Corneli, i quan comenci a refrescar, es faran a la Tèxtil Rasa.